que els primers dies d'escola vaig proposar aquest nom, als meus companys li va agradar i al final va sortir guanyador. I que hi ha una conversa de mails i que és una conversa amb els pares, que hem fet un projecte i que si l'obres hi haurà el projecte. Hem fet aquest larg dels emojis i tenen molta informació. Els primers emoticones es van crear per Scott i als Estats Units i usava entre parèntesis, punts i comes. El 1999, el dissenyador japonès Shigetaka Kurita va crear els emojis quan treballava per l'empresa més gran del Japó, NIT Docomo. Kurita va crear un total de 180 emojis que representaven les expressions més comuns dels japonesos. Emoji vol dir imatge, emoji lletra. Els emojis són dibuixos o pictogrames que serveixen per explicar emocions o sentiments. És una forma nova de comunicar-se. Els trobem als mòbils, a les taulets o als ordinadors. Categoria dels emojis. Hi ha 8 emojis. Són lliures i persones, animals i natura, menjar i verdura, activitats, viatge i jocs, objectes, símbols i banderes. Els emojis són emocions. El content, L'enamorat, nerviós, cansat, trist, enfadat. Els emojis són grocs perquè representa un color genèric no humà. Alguns pensaven que eren pels asiàtics. El 17 de juliol, Dia Mundial de l'Emoji. Hi ha una pestanyeta que té el número de 3019. Hi ha 3.019 emojis en el món. Hi ha emojis que pots canviar de la pell fosca o clareta. l'home embarassat és un emoji especial perquè no s'utilitza a la realitat, però es diu així diferent. Home transsexual. Hi ha emojis que són persones discapacitades perquè les persones que porten bastó, carreres, rodes, Emoji sorpresa perquè a dins hi ha una sorpresa. Si tu fas una foto al codi QR, t'ensenyen els emojis que estan ensenyant ara, que estan utilitzant ara. És dels emojis més utilitzats del món.
la cara rient, el cor, l'enamorat, el pensant, el foc, la cara somrient, el que fa un petó, la mà puño abierto y cara llorando y cara amistosa.